Se n'havia parlat tota la setmana d'aquell debat. Va ser a les 11 i 35 minuts. Fins i tot, algunes ràdios havien fet entrevistes especials al Miquel. Vaig sentir un soroll molt fort. L'havia vist en alguna ocasió a la televisió i havia llegit els seus articles d'opinió al diari. Era el meu pare que sortia. Els demano que facin tot el que estigui a les seves mans per trobar-lo. Segur que poden trobar-lo.